trobada a la seu del PSC per fer balanç dels 100 dies de mandat. Hi han participat els regidors, membres de l'equip de govern per part del Partit Socialista, Cindy Rando, Sofian Larusi i Eva Cuadros, que han exposat la seva feina als militants. Te n'explicarem de cada una de les àrees que estem portant els tres regidors socialistes al govern, tot el que estem fent o que hem fet des del primer dia que vam ocupar el càrrec fins als 100 dies. Per nosaltres, doncs, explicar què estem fent, com estem treballant, és molt important. És un acte que fem de manera interna amb els nostres votants, perquè volem que siguin partícips del que estem fent i, sobretot, que tinguin tota la informació de primera mà. Amb aquest nou cicle de xerrades, debats polítics i culturals, els socialistes volen obrir les portes de la seva seu a la ciutadania. La voluntat és fer-ne una trimestralment i aquesta també s'hi suma una trobada el segon dijous de cada mes per reflexionar sobre temes importants per la ciutadania i més específicament de Calella, com és la seguretat, que serà el següent tema que es tractarà en seu socialista aquí a Calella. És molt important que no fem aquestes coses quan es venen a les eleccions. Fem aquestes coses perquè comencem i volem estar al damunt i fer bé la feina. O sigui, nosaltres el que volem estar és donar veu al carrer i també recollir les propostes que la gent no hi estigui d'acord i que nosaltres puguem, d'alguna manera, influir, ja que nosaltres tenim les àrees que tenim. Les trobades se sumen a l'horari d'atenció al públic que, com fins ara, és els dimarts a partir de les 6 de la tarda.